S'ha de partir de la base de que totes les incineradores contaminen. No li hem de trobar cap mena de lògica que ara de cop, així de sobte, ens fiquin aquí una incineradora i espatllin tot projecte de moltes famílies que hi ha aquí. No hi ha carbó, no hi ha mineria, ens hem de buscar la vida d'una altra manera, no? Gent jove, tothom s'ha espavilat d'una manera o altra, amb turisme rural, amb turisme de muntanya, sobretot. Som una zona que està reconeguda a nivell internacional per la producció de fruita i d'oli. S'ha d'incidir, sobretot, des de l'origen. S'ha de produir d'una altra manera, ha d'haver-hi una reconversió industrial. Les incineradores contaminen i fan mal, i aquí en aquests barris hi ha un percentatge de càncer molt elevat. El que més preocupa des del punt de vista sanitari són emissions de productes que es generen només per l'emissió, que no existeixen a la natura i que poden afectar enormement el funcionament normal de la fisiologia de les persones. Jo no sé què sortirà d'aquesta ditxosa xemeneia, però sí que res de bo no. Jo crec que sí que al darrere de tot això hi ha una mà negra i hi ha calarons, si no la gent no es mouria. Aleshores tenim molt clar que això o ho aturem des de la gent o no es pararà. La situació a Catalunya està col·lapsada. No hi ha perspectives de millores amb la gestió dels residus. Per què? Perquè tenim una normativa i un model de gestió que està obsolet. Després de la llei reguladora de residus, que es va aprovar pel primer conseller de Medi Ambient, Albert Vilalta, en l'any 93, que obligava a fer recollida selectiva de la matèria orgànica, de fer deixalleries, d'aplicar mesures de prevenció, de producció neta a les indústries, etc. Només s'està recuperant, reciclant, no arriba ni al 34% dels residus, amb una radiografia d'un model de gestió de residus que s'ha de canviar i anar cap a una llei de prevenció i de reducció de residus. I en els últims 20 anys que ha començat a haver-hi iniciatives al turisme, una cosa més encarada a la natura, un augment de la ramaderia, sobretot de la ramaderia ecològica, que s'ha valoritzat el paisatge, que s'ha valoritzat els elements positius que tenim. Ara no, ara en pro del progrés agafem, fem una incineradora, ens ho tornem a carregar tot i si seran 60 llocs de treball. Que al Berguedà tenim poca població i és un punt on col·locar una central, on ja n'hi havia hagut una, la gent gran té ja consciència del que hi havia hagut, la gent jove som 4 perquè malauradament perdem població i ens col·loquen aquí una central com la podíem haver col·locat a la zona m'invento de la Segarra, no? Però la Segarra potser no tenia la infraestructura de la tèrmica inicial i com que no hi ha població no hi ha gaire gent que es pugui sublevar a dir escolta, que aquí no ens molesta. Jo crec que socialment el Berguedà està reaccionant molt bé i no pararà. Jo crec que el Berguedà, inclús et diré alguna cosa més, jo crec que aquest projecte de l'incineradora pot ajudar a fer que el Berguedà s'estimi més, que el Berguedà desperti d'alguna manera i digui, hosti, degut a això, estimem-nos més, I jo crec que és el que pot passar, que sigui un revulsiu de respecte cap a la comarca.
hi ha una sèrie de, podríem dir, de personatges que sempre han tingut una visió del món rural no com un element de reequilibri, sinó com una oportunitat a fer grans negocis. I sempre s'han meravellat de la gran explosió econòmica que ha tingut, en aquest cas, la Corporació de Guissona. La construcció de Tracjusa, que és la primera planta, que es va posar en marxa l'any 2001, i després l'any 2004 es va posar en marxa la segona planta de Juneda, que és la planta de Bac. El que volen és aprofitar unes instal·lacions que ja funcionen, que ho entenc perfectament, però això no els dona dret a portar bessures, perquè ells no en volen dir bessures, però realment són bessures, tot i que han patit un procés de selecció, són bessures que les converteixen en granular, per entendre, i poder-les fer un sistema de combustió, que ells tampoc no volen dir que sigui incineració, però al fi i al cap és això. I ara el que no podem fer és que ens portin una incineradora i acabar amb la nostra manera de ser i de funcionar. Nosaltres, el 2016, en l'assemblea que vam celebrar, vam realitzar una consulta i es va decidir per unanimitat que ens oposicionaríem al projecte de Nova Tracjusa mentre es mantingués la voluntat de tractar-hi residus urbans. Veiem que aquí hi ha dos problemes. Un és l'excés de residus que es generen arreu de Catalunya i l'altre és l'excés de purins que tenim a les nostres contrades. I veiem que el que fa aquesta empresa és hipotecar-nos a que seguim necessitant X quilos de residus i X quilos de purins. Vull dir, veiem que no soluciona cap, és un pedaç que els dissimula però no afronta l'arrel dels problemes. La vida d'aquestes plantes era de 15 anys, és a dir, Tracjusa l'any 2016 se li acabava la prima, i la de Bac l'any 2000, si era el 2004, doncs el 2019 també havien de deixar d'estar subvencionades, diguéssim. A través del govern del PP van treure un decretàs que es va carregar totes les subvencions a les renovables. Arran d'això, les dues instal·lacions de Juneda, en total les 6 plantes que hi havia tractant purins mitjançant cogeneració a Catalunya, es van haver d'aturar. L'Ajuntament de Barcelona està en un atzucac, perquè per una banda es van comprometre les eleccions anteriors amb que a finals de l'altra legislatura ja no cremarien més residus a la incineradora, no durien residus de Barcelona a l'incineradora. I no sols ha estat això, sinó que han augmentat els residus que es van cremar. Les persones que viuen al voltant de les incineradores tenen 3 vegades més possibilitats de tenir un càncer. A partir d'aquí van haver-hi persones que viuen en aquest barri que es van preocupar i van començar a investigar. Aleshores, a l'abril del 2018, vam presentar una denúncia davant de la Fiscalia de Medi Ambient per delicte ecològic, perquè dèiem que els barris del Fòrum, de Diagonal Mar i de tota aquesta zona tenien més perill de contaminació per culpa de dioxines provocades per TERSA. Llavors, què va passar quan es va lliurar aquest informe? Aquest informe, els nostres experts, els experts crítics, els que va oferir a Airanet, la plataforma, no van llegir aquest informe, o sigui, no els hi van plantejar aquest informe. O sigui que l'Ajuntament de Barcelona va fer una roda de premsa i va fer un comunicat sense, només de part de l'Ajuntament, que defensen la incineradora, perquè no tenen voluntat política de tancar aquesta incineració. És com passa amb les nuclears, ho intenten col·locar en un lloc on la població és baixa i el soroll que pugui fer aquesta població sigui petit. Si tu col·loques en un lloc on hi ha molta població i hi ha molta queixa, primera que et trontolla tot el que són el sistema democràtic de vots i et fa que perdis probablement les següents eleccions, però aquí són poca gent, malauradament. Tenint en compte que estem en una comarca a l'interior, que no tenim els serveis que tocarien, que estem castigats, que s'està despoblant, una de les poques coses valuoses que tenim és el nostre entorn. Si això també ens ho anem a carregar, doncs clar, si el gran problema del Berguedà és el despoblament, doncs ja està, vull dir, això quedarà com... Serem una autopista a la Cerdanya, amb un desdoblament fantàstic i un abocador. Bé, veiem que en poc temps, amb els 3 anys que fa que el projecte està sobre taula, l'oposició ha anat creixent. Si al principi eren poques veus les que es qüestionaven el projecte, veiem que cada cop
hi ha més gent que no hi veu la viabilitat d'un projecte que ens porti residus de l'àrea metropolitana de Barcelona. Vull dir, no quadra amb la idea de desenvolupar el territori i la paraula aquesta d'equilibrar el territori de Catalunya que tant es parla, de reequilibrar la situació, potser amb aquests projectes no ho aconseguirem. Els interessos econòmics estan per sobre de la consciència ecològica, estan per sobre de la salut i estan per sobre del benestar. Han de ser les administracions que són les que estiguin defensant el ciutadà i a la vida, perquè en el fons ens han de defensar nosaltres. Del Departament de Territori i Sostenibilitat estan preparant una llei que tant reclamàvem nosaltres. S'ha de produir d'una altra manera, ha d'haver-hi una reconversió industrial que s'ha de produir de manera que tot sigui reutilitzable, fàcilment reciclable i compostable. La incineració és el pitjor sistema de tractament de residus. Això ja s'ha de partir d'aquesta premissa. Aquestes plantes funcionen mitjançant el que és un sistema de tractament que se basa en una biodigestió dels purins, que és obtindre biogàs a partir de la fermentació de la matèria orgànica dels purins, però aquest biogàs és una petita fracció combustible que s'obté. Després hi ha tot un tractament posterior, a base d'energia tèrmica, que és obtinguda a través d'una cogeneració. La cogeneració és una generació simultània d'electricitat i calor. Amb la modificació del procés, el que pretenen és substituir com a combustible el gas natural, eliminar tota la part de cogeneració, i llavors a través de la gasificació de CDRs, combustibles derivats de residus, s'obté un gas pobre, que és monòxid de carboni, que també es combustionarà per generar vapor. Amb aquest vapor substituir l'aport energètic de la part de cogeneració. Però, igualment, per les xemeneies, o sigui, els contaminants que surten per aquest primer focus, igualment no tots els contaminants queden retinguts en els filtres, perquè hi ha uns compostos que són les micropartícules que passen per qualsevol filtre, sigui electromagnètic, sigui un filtre de mànegues, sigui qualsevol tipus de filtre instal·lat a les xemeneies. Però aquests altres, que són les micropartícules, que són molt fines, no queden retinguts. I què vol dir? Que van a parar a l'atmosfera. L'única forma de saber realment el que està emetent és fer una detecció en continu. Quan es fan aquests estudis, l'empresa ho sap. I aleshores la utilització del combustible és clau. O sigui, en les condicions idònies, utilitzant un combustible, utilitzant per cremar gas, utilitzant les temperatures correctes, tenint els incineradors nets i els cremadors nets i a punt, tenint els filtres adequats. Tot això a la pràctica no passa. L'altre focus de contaminació és la pols, les cendres que surten, que es detreuen dels filtres, doncs aquestes cendres d'incineradores estan catalogades com a residus especialment tòxics i perillosos. Llavors aquestes cendres s'han de portar amb un abocador especial, un abocador que només n'hi ha una a Catalunya, que és a Castellolí, a l'Anoia. I en allà el que fan és fer-li un tractament, fer un tractament i confinar-lo, perquè allà retenen una part importantíssima dels compostos que surten per la xemeneia. I després hi ha una tercera categoria, que són les escòries, que són els incremats, és el que hi ha en el forn, que no s'ha cremat. El que queda dels incremats poden també contenir mercuris, metalls pesants, dioxines, etc. Això passa per els ecoparcs, i allà van separant totes les fraccions, fins que queda una fracció que ja no es pot separar més, que és el combustible derivat del residu aquest. Això allí pot anar de tot. També es generarà CO2, òbviament, però a part hi ha tots els altres components que poden vindre a la combustió de la brossa. Com que no saps el que cremaràs, al final tampoc saps el que sortirà per la xemeneia. Les dioxines es produeixen al combustir productes residus orgànics,
en presència d'oxigen i a temperatures de 700-800 graus cap amunt. Quan més alta la temperatura potser se'n produeixen menys, a 1000 i pico de graus se'n produeixen menys, i ara les incineradores venen que les temperatures que ells utilitzen se'n produeixen pràcticament zero. No és cert, se'n segueixen produint, i el problema més important és que aquestes substàncies es disseminen per al medi, però sobretot quan arriben a les persones s'acumulen i no s'eliminen. Fonamentalment són aquests productes, els càrnics, els lactis, la mantega, etc., que l'incorporen, i quan nosaltres ingerim aquests productes se'ns queden en l'organisme, se'ns depositen en el nostre greix i no s'eliminen pràcticament en la nostra vida. Tota la població porta dioxines en el seu organisme avui en dia. Jo els records que tinc ja de la tèrmica és anar a l'escola i trobar el sabor del fum a la boca a l'hora del pati, quan sorties a jugar al pati, no? I dir-te a la professora, tothom a dintre, i veies baixar tota la fumera dels dies concrets en que veies baixar tot el fum. La central tèrmica, és a dir, l'anterior, per la xemeneia gran, emetia un vapor que en un dia de fred, a qualsevol hora, i amb la inversió tèrmica baixava i es dipositava a la carretera. Aleshores això era quan generava una precaució extremada al pis de la carretera, que es convertia en una pista de gel. I això era causa del vapor, que havíem estat parlant moltes vegades, que si no hi hagués hagut el vapor, d'aquí ens haguéssim estudiat molts i molts disgustos. Tots els arbres els veies com apagats, com cremats. Coses curioses, jo què sé, recordo horts amb vianda, que tu passaves i estava bé, i l'endemà trobaves el pagès i deia se m'ha cremat tot. Es havia cremat tot, amb les pluges àcides. La doctora Mercè Fuentes, que era la que teníem de capçalera, sí, ella va fer coses, degut a les seves pressions van col·locar els filtres, llavors una mica va millorar, però molt del mal ja estava fet. També et diré que quan els filtres s'havien de canviar no els canviaven quan els hi semblava bé. Realment, quan la van tancar vam descansar, Realment, quan es va tancar vam dir, bueno, s'ha acabat, no? I ara et despertes amb això, no? Hi ha molts productes de les emissions que l'incinerar es produeixen que poden afectar la salut. Uns són productes que més o menys a tothom li sonen, seran emissions de CO2, seran emissions de gasos, etc. Però el que més preocupa des del punt de vista sanitari són emissions de productes que es generen només per l'emissió, que no existeixen a la natura i que poden afectar enormement el funcionament normal de la fisiologia de les persones. Amb això em refereixo a les dioxines. La ingestió d'aquestes substàncies que s'acumulen a l'organisme estan actuant sobre els àcids nucleics, sobre l'ADN, com actuen les hormones. Però el que fan és alterar la funció normal, la funció fisiològica de regulació hormonal que tenim en l'organisme. Si tu introdueixes una substància externa que actua com una hormona, però de forma anormal, estàs modificant tot. L'alteració de la regulació del genoma pot portar a moltes patologies. Patologies de disfuncions del tiroides, de diabetes, d'alteracions de les hormones sexuals en dones, el que es diu l'endometriosis, que surt la mucosa uterina, es desenvolupa en altres llocs de l'organisme, en les persones, en els humans, altera totalment els cicles sexuals, i a part d'això, encara que se li ha donat molta importància, no deixa de ser un dels efectes, és la producció de càncers. Però són uns càncers que es produeixen per l'alteració d'aquesta regulació i aleshores fa que moltes vegades el que suprimeix els tumors, nosaltres tenim en l'organisme substàncies que suprimeixen tumors, que això queda alterat, o sigui, aleshores produeixen tumors sense modificar l'ADN. Es comenta moltes vegades, no?, el tema càncers, el tema això que tota aquesta gent que havien treballat a la mina, familiars, o gent que inclús no ha treballat a la mina però que estaven aquí respirant aquest ambient, no estem amb uns nivells de contaminació potser com a Barcelona, però clar, no tenim tants cotxes tampoc, estem en un ambient on la població és molt més disseminada i clar, no tenim 3,5 milions de persones amb cotxes i amb fums, però tindrem una incineradora a tocar, que això
probablement l'emissió d'aquests gasos contaminants serà un problema. Jo recordo càncers a cada casa. Ma mare va morir amb 59 anys de càncer de pulmó sense haver fumat mai, per exemple. O el meu pare també amb càncer, els meus 4 avis tots amb càncer. I de cada casa hi ha morts i inclús gent que no va morir però que també va tenir càncers, de cada casa. Ho sabem els que som aquí, els que no, no. Tenim moltes zones que hem guanyat o s'han regenerat, malgrat el que va passar aquells anys 70 amb la tèrmica, que no hi havia ni filtres, que la pluja àcida va fer estralls, que totes aquestes muntanyes que ara veiem plenes de pins estaven pelades, i si veiem com s'ha regenerat tota la natura, si tornem a tenir un problema de contaminació, que potser no serà pluja àcida però serà d'un altre tipus, tot això ens afectarà a les persones més que el que pugui veure de paisatge. Si pugeu 300 metres més amunt, si aneu a Sant Corneli, i mireu direcció nord, veureu que és completament un paisatge bastant ert, vull dir, 4 fanassos, i ara sí que en surt una mica perquè ja fa uns 9 anys que està tancada la central. Les aus que hi ha protegides aquí, no sé, el trencalòs, el gall fer, tot això, s'anirà tot a Norris. Però si és tan grossa la contaminació de l'incineradora, pot ser que llepem amb temes de fauna i de vegetació i tot un canvi climàtic brutal. Hi ha molta gent que té moltes ganes de fer les coses aquí adequadament, respectant la natura. Si es fa amb un equilibri amb la natura, és molt bo. És a dir, el turisme pot portar un arrelament al territori també. I crec que aquesta és la balança que s'hauria de buscar aquí. I que, lògicament, si es fa a la incineradora, perdrà tot l'atractiu, perquè aquí es voldrà menjar, no sé, per dir alguna cosa, vedella del Berguedà, sapiguem que, com aquí sota, que hi ha una ximeneia tirant fum tòxics a 2 quilòmetres d'aquestes vedelles, no? Jo tinc vaques i diuen que són molt contaminants, pel tema que emeten CO2 i tal, però jo veig que el que és manteniment de pastures, o sobretot de zones de parc natural i això, que els animals havien pràcticament desaparegut, tornem a tenir pastures, les pastures fixen carboni, vull dir, tot això no és tan contaminant com el que es planteja, però una central de cremar residus industrials no li veig cap fleco al tema mediambiental. I jo crec que aquesta incineradora ve a ser un desastre per a aquesta comarca, una comarca que sempre s'ha vist una comarca minera, o una comarca on hi ha un pantano, una comarca de pas. Crec que ara ens comencem a respectar un altre cop i ara justament ens ha de venir a passar això, que ens vulguin ficar una incineradora aquí, en aquest cas aquí, de casa meva, 4 quilòmetres. Bé, estem en una zona que tant a l'estiu com a l'hivern, sobretot en períodes anticiclònics, es registren alts paràmetres contaminants, sobretot de partícules en suspensió i a l'estiu de nivells d'ozó troposfèric. Sabem que alguns d'aquests venen produïts de contaminació que no genera el propi territori, però sí que el que generem aquí ajuda a que s'augmentin. Estaments públics també s'han posicionat, per exemple, el personal sanitari del Centre d'Atenció Primària de les Borges Blanques, un 90% del personal sanitari, metges i infermeres, van redactar un document on el 90% del personal sanitari s'oposava a aquest projecte, dient que podria provocar malalties respiratòries dels infants i altres perjudicis per a la salut. El Consell d'Alcaldes de les Garrigues, per unanimitat, amb tots els vots a favor, va decidir que demanaria a territori la retirada d'aquest projecte, en benefici de la comarca. És que és inviable. És un despropòsit portar una incineradora aquí. No s'ha de fer enlloc, però és que aquest és el pitjor lloc on fer-la, per les condicions que tenim atmosfèriques i de territori. No té gens de sentit. És realment un despropòsit. I si aquesta gent tenen unes infraestructures que les volen aprofitar, jo ho entenc i és ben lícit, però el que no podem acceptar és que es faci una cosa que anirà en contra de les persones, de la salut de les persones i del territori. No ho podem acceptar de cap manera. I ells s'amaguen darrere l'excusa de tractar els purins.
però hi ha d'altres maneres de tractar els purins, moltes altres maneres de tractar els purins, i s'estan fent i estan tinguent èxit. Creiem que el govern de la Generalitat ha de treballar amb la línia d'ajudar al sector primari, que és un sector que també està patint un envelliment important, però veiem que aquesta mesura, aquest projecte que es vol implantar, no ajuda el territori, sinó més aviat que suposarà un impediment, pot suposar un impediment per tema d'allotjaments rurals, per tema de joves del poble que es plantegin quedar-se a viure aquí o no, i pot suposar un greuge. Realment hi veiem més inconvenients que avantatges en aquest projecte. L'Ajuntament té molt bones paraules sempre. Vull dir, jo, a l'Ajuntament, quan parlem amb ells, ens diuen a tot que sí. De fet, diuen que ells som nosotros y nosotros somos ellos. O sigui, no estan en contra de la incineració, en teoria. El que passa que després hi ha una burocràcia, ens donen llargues, fem reunions amb ells i sembla que la cosa tira i llavors queden parades, els telefonem i diem què passa i no ens contesten. El poder és el poder i el govern és el govern, hi ha molts fronts, hi ha moltes coses. Però a Airenet i el moviment veïnal anem a lo que anem. I aleshores atacarem l'Ajuntament i atacarem els polítics de l'Ajuntament si aquests polítics no fan el que després ens prometen. Com a Airenet, quina és la nostra funció? Airenet va néixer per tancar Tersa i el principal objectiu d'Airenet és tancar Tersa. Sabem que el projecte es va entrar ara fa uns 10 dies per la via administrativa i aquesta és l'última via de treball que tenim, que és la via d'analitzar el projecte i veure si podem emprendre diferents accions legals, ja sigui sobre els terrenys, sobre el propi projecte, sobre les afectacions que pugui tenir, i aquesta és una línia que ara estem treballant en diferents fronts i que serà bastant important. Tenim la sensació una mica per això que com si les cartes ja estiguessin ja una mica manyades, per dir-ho d'una manera, no? Nosaltres, clar, nosaltres ens hem enterat d'això ara, però aquest projecte potser fa 4 o 5 anys que l'estan preparant. En el moment que va aparèixer la informació premsa, hi va haver un seguit de gent que es va començar a moure, a ajuntar-se en un grup de WhatsApp. Bàsicament s'ha treballat amb unes quantes línies. Un ha estat fer molta pressió a nivell comarcal, a nivell d'ajuntaments, de Consell Comarcal, Consell d'Alcaldes, d'Ajuntaments de la comarca i també de les comarques del voltant, perquè s'adherissin a la plataforma, perquè mostressin el rebuig a la incineradora, i s'ha fet molta feina en aquest sentit, perquè, excepte Cercs, pràcticament tots els municipis de la comarca estan adherits a la plataforma. Al Parlament de Catalunya s'ha entrat una moratòria a les incineradores i als abocadors industrials presentada, se l'han presentat al grup de la CUP i Comuns, però ha estat impulsada per totes les plataformes agrupades dins la plataforma ciutadana Residu Zero. Aquest ha estat un dels altres fronts, i després la part de mobilització. Aleshores s'ha fet alguna concentració, s'estan fent algunes accions més reivindicatives, recollides de firmes, adhesions d'entitats, i intentar anar traient el màxim d'informació possible del projecte. Jo la reacció la veig diferent. La reacció, la gent és com, no pot ser, incrèduls, no pot ser, no ho faran. Com vols que ho facin això, no? No, no ho faran. Llavors, quan els pots comentar, ostres, no, doncs sí que ho faran. Llavors la gent s'enfada, ostres, doncs diu que sí que ho faran, no? Però no s'acaben com ni de creure que ho puguin fer una altra vegada, no? Suposo que també hi ha part d'immobilisme per això, no? Perquè la gent no s'ho acaba de creure que te la puguin fer a casa, no? Una altra vegada. Aquest malson un altre cop, no? Jo crec que molta part ve aquí, de que la gent no creuen que s'ho pugui fer. Hi ha d'altres alternatives que potser no són tan suculentes econòmicament, però permetrien viabilitzar la instal·lació igualment, sense fer els problemes, amb tots els problemes que suposa problemes o inconvenients que suposa la gasificació dels residus. Qui entén que en un lloc on es generen menys bessures perquè hi ha menys població, es porti bessures amb camions? Quants camions han de vindre cada mes per portar tonelades de bessures a cremar aquí? Per què? Perquè 4 cobrin la subvenció que paga la Generalitat per cremar bessures
què farem la resta? Ens menjarem la contaminació? No té sentit. Això és una cosa que no cal ser un llombreres per entendre-ho. No podem acceptar, si no ens mobilitzem al territori, serem l'abocador de Catalunya. I no ho podem ser, perquè tenim poca gent que ens portin serveis, que ens portin indústria sostenible, respectuosa amb el medi ambient i amb les activitats que es porten fent aquí des de fa tant temps. Que tingui en compte la població. Al final és una instal·lació de gestió de residus, actualment, però que gestiona només purins i petites fraccions d'altra matèria orgànica. Quan entres en aquest mercat dels residus, ara els ramaders, diguéssim, que no paguen o paguen molt poc per entrar al purí, i les plantes se l'han de quedar. A partir que entrem en aquest joc, llavors qui més pagarà podrà portar els residus. En el tema de la incineració està clar que com n'hi ha l'alternativa de separació, la incineració es converteix simplement en una operació purament econòmica. És un acte d'especulació. És com fer pisos, com es van fer en la bombolla, a mansalva, més el compte, sense els aïllaments adequats, sense les responsabilitats, cobrint els espais naturals. Les incineradores són indústries classificades per la pròpia normativa com potencialment contaminadores. Catalunya està obligada a reduir el 7% de les emissions cada any per arribar a reduir el 40% al 2030, com s'ha compromès mitjançant la llei, en aquest cas de canvi climàtic del govern català del 2015. Aquesta llei no l'estan aplicant absolutament per a res. El Parlament de Catalunya va fer un ple sobre l'emergència climàtica i sobre les batalles, podríem dir-ho així, o les accions de defensa ambiental que determinades entitats ecologistes fan al país. La número 10, la resolució número 10, diu que abans d'acabar el 2019 el govern havia de modificar la normativa vigent actual per impedir que el tractament dels purins es pogués fer mitjançant algun sistema de, en aquest cas, incineració, mitjançant la gasificació o el que fos. Aquí no. S'ha incorporat un nou projecte, ha entrat al departament, el de Cercs. Aquest continua, ara estan responent les al·legacions de fa 2 anys i mig, i tot continua igual. Escolteu, doncs llavors tanqueu el Parlament. Quina serà la nostra lluita el 2020 i el 2021? Atacar les administracions, lluitar perquè obliguin a les empreses, a base de lleis i de normes, a reduir els residus, si és que no hi ha més. I després hi ha una altra problemàtica que a mi m'encanta, que és Ecoembes. Deixa'm-ho dir, Ecoembes és un instrument dels grans fabricants i de les grans distribuïdores per netejar o per dir que ells no contaminen. Estan posant al mercat constantment envasos d'uns cel·lus, plàstics, cartons innecessaris i després amb el cuento que tenen 3 containers i que la gent és dolenta o que no ho fem bé perquè no anem a posar-los, ells no tenen la culpa, no, ells tenen la culpa. I nosaltres considerem que el que posa al mercat un residu ha de pagar molts diners perquè aquest residu desapareixi. No sé si hi haurà micotoxines, si hi haurà tota aquesta contaminació que l'acabaran pasturant les vaques, acabaran absorbint ells la contaminació que acabarem menjant-nos nosaltres i passarà tota la cadena tròfica. Pues no és el mateix que un animal mengi un producte sense contaminació que un producte amb contaminació. Som una mica el rerefons de Catalunya, per dir-ho d'alguna forma, i sembla que aquí tot s'hi val.
tot s'hi val. En pocs metres tenim diferents indústries, evidentment no som un lloc molt contaminat, però tenim indústries que perjudiquen la qualitat de l'aire i sembla que aquí tot tingui cabuda i no té per què ser així. Amb els incendis de Ribera d'Ebre i tot plegat es parla sempre de reequilibrar el territori, hem de reequilibrar el territori. I després, a la veritat, es desenvolupen projectes d'aquesta forma que crec que no ajuden a reequilibrar el territori, sinó tot el contrari. Hem creat una societat consumista que ha generat un monstre que són els residus, i aquests residus ens estan menjant l'aire, estan menjant el mar, perquè no podeu ni imaginar el que hi ha al mar, ho està menjant tot. Aleshores, clar, aquest sistema econòmic no pot continuar, i menys ara, que ja s'ha demostrat que hi ha un canvi climàtic i s'ha demostrat que hi ha un problema molt greu de medi ambient. Considerem que l'única solució és anar a l'origen. S'han de reduir els residus, i perquè els residus es redueixin s'ha de canviar el model de consum i s'ha de canviar el model d'envasos. No poden existir envasos d'un sol ús. Les indústries, les empreses que fabriquen aquests envasos i aquests residus han d'investigar i han de canviar això. Aquest sistema hauria de ser abolit per suposar un malgastament i un malbaratament de recursos bàsics. I el nostre govern no ha estat sent d'aquesta pressió. I entenem que hi ha pressions polítiques per moltes causes, però aquesta és una competència del nostre govern, i el govern no està fent front. El govern no està defensant el dret a la legítima defensa del medi ambient i a la salut dels seus habitants. Per nosaltres, la moratòria, ara, en aquests moments, és parar la incineradora de Cercs, parar la incineradora de Juneda o altres iniciatives que van sortint com a bolets. Ara per ara és parar i crear aquest debat social, aquest debat popular i aquest debat en el Parlament, aquest debat polític. Si és aquest model el que volem o és un model que capgiri totalment la realitat i que faci que consumim d'una altra manera, que produïm d'una altra manera i que gestionem els residus d'una altra manera que no tinguin impactes en el medi com en aquests moments.